Avui celebrem que la Trisca ja té un any. A la festa no hi falta res. Hi ha música, serpentines, barrets, fins i tot una pinyata plena de les seves llaminadures preferides. I per descomptat, un pastís. Un no, dos, i el nostre, el dels convidats, és més gros. És veritat, però la Trisca se'l menjarà sencer, tot per ella soleta, i vosaltres us haureu de repartir l'altre. Però no us queixeu, que serà un dia rodó per tots. Mai tan ben dit. Si voleu venir, vosaltres també hi esteu convidats a la festa de la Trisca. Ah, i hi ha premi, perquè avui a més aprendrem què són les fraccions. Una unitat. Les fraccions representen les parts que tenim d'una cosa o unitat que hem dividit en parts iguals. Un gat, nivell gatet curiós. En el nostre dia a dia, tot sovint fem servir fraccions. Ja fa un quart d'hora que ha començat la festa. 2/3 dels globus són verds. Ens hem gastat la meitat dels estalvis comprant coses per la festa. Un quart, 2/3, la meitat, tot això són fraccions. Que les matemàtiques estan convidades a la festa. Doncs sí, i les fraccions avui són unes convidades d'honor. Tenim 8 convidats. 3 porten barret de ratlles i 5 porten barret de piquets. Ho expressem així en forma de fracció. Dibuixem una línia i a sota hi escrivim el nombre que representa el total de convidats, 8. A sobre de la línia hi escrivim el nombre que representa la quantitat de convidats que porten barrets de piquets, 5. Porten barrets de piquets, total de convidats. Fem el mateix per representar la fracció dels que porten barrets de ratlles. A sota de la línia hi escrivim el nombre que representa el total de convidats, 8. A sobre de la línia hi escrivim el nombre de convidats que porten barrets de ratlles, 3. Porten barrets de ratlles, total de convidats. En resum, 5/8 parts del total de convidats porten barrets de piquets. 3/8 parts del total de convidats porten barrets de ratlles. Com veieu, les fraccions expressen quines parts agafem d'un conjunt. El nombre que indica les parts que agafem s'escriu a sobre de la línia. El nombre que indica les parts en què dividim tot el conjunt s'escriu a sota de la línia. Si us hi fixeu, si ajuntem les dues parts, és a dir, la dels convidats amb barrets de piquets i la dels convidats amb barrets de ratlles, tenim el conjunt de convidats a la festa. 2 gats, nivell gat intel·ligent. És l'hora de la pinyata. La Trisca ha estirat el fil i s'ha tornat boja amb tantes llaminadures caigudes del cel. N'han caigut exactament 16. Si volem repartir les 16 llaminadures entre els 8 convidats a parts iguals, com ho farem? Hem de fer una divisió. Exacte. Si dividim 16 llaminadures entre 8 convidats, toquen 2 llaminadures per cap. Ho podem expressar en forma de fracció, que a cada convidat li toquen 2 llaminadures del total. En la recta numèrica ho podem expressar així. Com veiem, cada convidat es menjarà 2 llaminadures de les 16 que hi ha en total. Però ara ve quan s'embolica la troca. La Rita no vol llaminadures i, en canvi, en Joel vol repetir. Quina part del total de llaminadures es menjarà en Joel? En Joel sumarà la part de la Rita a la seva. 2 setzents més 2 setzents igual a 4 setzents. A l'hora de sumar fraccions, com que el total de parts no varia, sempre és 16 en aquest cas, sumem només les parts que agafem, és a dir, el nombre de dalt, 4 setzents. La part de les llaminadures que es menjarà en Joel s'expressa així. Per tant, en Joel es menjarà 4 llaminadures de les 16 que han sortit de la pinyata, 4 setzents. 3 gats, nivell gatot geni. Ha arribat el moment culminant de la festa. Ta-ta-txan! Els pastissos! La Laia diu que es vol menjar una 12a part del pastís. La Rita diu que en vol una 4a part. En Manel diu que en vol 2/8. En Joel diu que vol 1/3 del pastís. Quin d'ells vol menjar més pastís? Si la Laia diu que es vol menjar una 12a part del pastís, podem representar aquesta fracció així. Dividim el pastís en 12 parts i hi marquem la part que la Laia es vol menjar, una. Si la Rita en vol una 4a part, ho representem així. Dividim el pastís en 4 parts i hi marquem la part que la Rita es vol menjar, una. Si en Manel en vol 2/8, ho representem així. Dividim el pastís en 8 parts i marquem la part que en Manel es vol menjar, 2. Oh, igual que la Rita. I si en Joel en vol 1/3, ho representem així. Dividim el pastís en 3 parts i marquem la part que en Joel es vol menjar, una. Qui en vol menjar més? Ara és fàcil saber-ho. El que en vol menjar més és en Joel, l'elefant, i la Laia és la que en vol menys. La Rita i en Manel en volen exactament igual, perquè 1/4 i 2/8 són fraccions equivalents, és a dir, que representen la mateixa quantitat. Ets un golafre, Joel. Brr, brr, els altres convidats també estem indignats. I la Trisca, quina part del seu pastís es menjarà? Comprovem-ho. Com que la Trisca es menjarà el seu pastís sencer, ho representem així.
1 entre 1, 1. Ja ho veieu, el pastís de la Trisca només té una part i és tota per ella. El Cat Repte! I per sopar, qui dels tres es menjarà el tros més petit de pizza? La Laia? La Rita? En Joel? Pista! Mira els gràfics. I la resposta és... La Laia! És clar, la fracció 2 dotzens representa la part més petita. T'esperem al Supercampus amb més cat capítols.